És veritat que s'utilitzen 2 camions perquè són propietat de la maquinària és propietat de l'Ajuntament i tenien una vida útil encara que es podia fer servir i es continuen fent servir. Vull dir, tota la maquinària que l'empresa havia de comprar, la va comprar. I és la que s'està utilitzant avui. No es va cobrir íntegrament tota la flota de vehicles respecte a l'anterior empresa. Es va cobrir el 72% dels vehicles de nova adquisició, tal com indica el contracte. De totes maneres, durant la contracte s'inclou la renovació total del parc de maquinària i contenidors actuals. Observem que en el cas de la selectiva, pel que fa al servei del matí i de la tarda, que s'estan utilitzant 2 camions vells. Veiem que el que treballa diàriament és l'antic camió vell, que no pot ser d'ús diari perquè és el camió de reserva, i que donant la seva antiguitat és el que requereix de més manteniment de tota la flota, concretament cada mes. D'altra banda, hem pogut observar pel carrer que circula un altre camió que no surt ni en el contracte i que té 15 anys d'antiguitat. Considerem que s'hauria de comprar un camió nou segons el que indica l'oferta. Hem parlat del matí i de la tarda. Ara parlarem del servei de la nit. En el servei de selectiva de la nit, l'empresa va comprar un camió nou de gran tonatge, concretament de 26 tones i 126.000 euros de cost. La matrícula és 7594 JPF. Aquest camió no reuneix les condicions per a circular pels carrers de Calella, perquè no està dotat d'un eix direccional al darrere. Aquest eix és imprescindible pels girs i només pot ser utilitzat en trajectes de línia recta, com pot ser per la carretera. Però poc temps després de la presentació de la flota, aquest camió està desaparegut. No sabem on opera, però curiosament se li fa el manteniment a Calella. L'última reparació concretament és del 15 del 4 del 2020. Si aquest vehicle s'estigués utilitzant a d'altres municipis i contractes, seria una falta molt greu segons clàusules i motius suficients per rescindir el contracte amb les indemnitzacions corresponents que hagi de percebre l'Ajuntament de Calella. Volem remarcar que aquest mateix camió també surt a la llista dels vehicles registrats amb GPS que operen a Calella. Podria ser que fos un altre vehicle nou el que fa aquest servei, però sembla ser que el que passa és el següent. El camió que sí que surt a treballar diari és el vehicle amb grua de 26 tones, que és molt vell i heretat de l'anterior contracte, amb la matrícula 7073 DNT. Aquest és un vehicle de reserva i no hauria de sortir diàriament. Hi ha un altre camió, també de 26 tones i 15 anys d'antiguitat, que no surt especificat en el contracte, que també opera diàriament i apareix a la llista de GPS. Aquest també està contínuament en estat de reparació. És per aquests motius que, a l'utilitzar camions de reserva per al servei diari i camions vells que ni tan sols surten en el contracte, que aquest s'incompleix contínuament. En el mateix sentit, ens trobem que els camions vells estan contínuament en constants reparacions. Un vehicle vell ha d'estar únicament com a reserva pel bon funcionament i la qualitat del servei.